El Consell Comarcal de la Terra Alta donarà a conèixer els seus actius turístics en el marc de la Fira Internacional de Turisme Fitur, que se celebrarà a Madrid del 18 al 22 de gener. La informació sobre la Terra Alta es podrà trobar a l'estand de Catalunya, conjuntament amb la resta d'oferta turística de la marca Terres de l'Ebre. Tècnics de l'ens comarcal exposaran l'experiència i la gestió feta de la Via Verda. L'IURESCAT és el nou Institut Universitari de Recerca en Sostenibilitat, Canvi Climàtic i Transició Energètica de la Universitat Rovira i Virgili. Aquest es vol convertir en un centre d'excel·lència i referència regional i internacional i l'han impulsat un centenar d'investigadores i investigadors de 17 grups de recerca consolidats de la URB de tots els àmbits del coneixement. L'Ajuntament d'Amposta ha impartit un curs de capacitació bàsica per a la construcció, una formació que han seguit 8 persones aturades i que s'ha desenvolupat a les dependències de l'Osindicat i en espais públics de la capital del Montsià. El curs, subvencionat pel SOC, ha permès als alumnes aprendre com elaborar tot tipus de tècniques relacionades amb el món de la construcció. Agents dels Mossos d'Esquadra han detingut 3 homes de 20, 26 i 33 anys com a presumptes autors d'un delicte de robatori amb violència. Les detencions són el resultat de la investigació arran d'un robatori violent ocorregut el passat 7 de gener a la plaça Ramon Berenguer IV d'Amposta. 2 dels detinguts van passar ja a disposició judicial. Un d'ells ha entrat a presó, mentre l'altre ha quedat en llibertat amb càrrecs. El tercer detingut passarà a disposició judicial en les properes hores. La investigació està oberta pendent de localitzar i detenir un quart home implicat en el robatori.